Hola, soc Toia Valls i avui presento L'alquímia de la vida, la meva darrera novel·la històrica, que tinc moltíssimes ganes de que arribi a tots vosaltres. Bé, és una novel·la que passa al segle XV i que parla de la tríaca, que la tríaca era un preparat amb un centenar de substàncies, d'elements simples del món vegetal, animal i mineral, i que va desfermar tota una polèmica perquè alguns en van fer un gran negoci. També parla de l'alquímia en el sentit de transformació i tindrem a la Beatriu Montells, que recorrerà els escenaris de Vallbona de les Monges, Barcelona i Llívia. Doncs suposa una altra oportunitat per apropar-me als lectors, demanar-los que em facin confiança i que submergeixin en una aventura en el sentit més ampli de la paraula, no? Suposa gratitud i esperança, no? Que en definitiva és el que va ser l'alquímia en el seu temps. Penseu que la tríaca que trobareu a la novel·la va recórrer la història de la humanitat del segle II fins al 1950, que va ser receptada a plebeus i a reis. Per tant, és un tema apassionant. Oh, i tant. És una declaració d'intencions pel que trobareu de transformació, no? Sempre parlem en les meves novel·les i sempre parlem amb vosaltres, lectors de la web literària l'Illa dels Llibres, que un dels meus temes és el viatge. Aquest també és un viatge per allò que tenim potser més amagat, no? I que hem de treure capes per arribar a l'or. Espero que arribi a moltíssims lectors i lectores. Espero que contribuir d'alguna manera amb el meu petit gra de sorra a fer el món una mica millor i no sé si a despertar consciències, però sí a provocar reflexions. Un missatge pels lectors, doncs jo diria sobretot un missatge de gratitud. Gràcies per la confiança i per la lleialtat i per la fidelitat que teniu a la meva literatura i